Dones per la Història, el podcast que escriu la història amb veu de dona. Avui, en aquest nou episodi, tenim amb nosaltres a l'atleta d'Arenys de Mar, amb només 17 anys, la Marta Mitjan. Ja carrega diferents campionats trencant rècords estatals i catalans. L'últim èxit ha aconseguit proclamar-se campiona d'Espanya en 800 metres amb el seu club. També ha obtingut la marca mínima per poder participar al Mundial d'Atletisme Sub-20 i en aquests propers minuts recorrerem amb ella la pista d'atletisme. Així que anem a saludar-la. Marta, benvinguda. Com estàs? Hola, bon dia, molt bé. Gràcies per acompanyar-nos. He donat una petita pinzellada del teu palmarès dins de l'atletisme, però la veritat és que en poc temps has aconseguit situar-te en òrbita estatal i internacional. Com et sents? Molt bé, la veritat que doncs, aquest any ja està sortint tot sobre el previst, de fet, millor del que m'esperava i tot, i doncs molt contenta, però bueno, sempre doncs, amb els peus a terra i a poc anar fent. De moment, el millor any, no, deies? Sí, jo crec que sí. Per mi, trobo que l'any passat ja va ser molt bo, però de moment aquest està sent igual o millor. I això només amb 17 anys. Déu-n'hi-do també el recorregut que et queda. Sí, sí. L'atletisme és un esport que és de llarga durada, és a dir, que hi ha molts anys per endavant i que amb 30 i pico anys encara pots estar donant guerra a grans campionats, o sigui que falta molt de temps. Aquest és el perfil digital de la nostra convidada. Marta, sempre fem un cop d'ull a internet, hem cercat el teu nom i la primera entrada és del World Athletics. Anteriorment, perquè la gent ho coneguis, la Federació Internacional d'Atletisme Amateur és l'òrgan de govern de l'atletisme mundial. Explica'ns una miqueta com arribes també a estar en aquest World Athletics. De fet, em sembla que és una pàgina web on es registren totes les dades de tots els esportistes que tenen fitxa nacional. O sigui que, de fet, només fent a la fitxa nacional crec que hi pots aparèixer. També una de les altres entrades és aquesta que et van fer, la bala del Playas del Castellón, justament perquè és el teu club actual. Sí, bueno, aquesta és una entrevista que em van fer fa poc i m'ho va fer un periodista valencià. I doncs aquesta entrevista doncs exposava bàsicament bastants objectius que tenia per aquesta temporada. Dos dels quals he complert, que eren els principals, i bueno, doncs el titular és el que és, però sí, sí. T'agrada aquest qualificatiu, no?, de bala? A veure, sí, no diré que em desagrada, però sóc una persona tímida i em va fer cosa quan ho vaig veure, però sí, sí. Marta, quines xarxes socials et podem trobar? Instagram. Quin és l'ús també que li dones a aquestes plataformes? Més personal, més per donar-te a conèixer en l'àmbit de l'atletisme? Bueno, suposo que més per part de l'esport, però bueno, que de moment Instagram el tinc tancat, o sigui que no és allò que el tingui públic, que tothom ho pot veure tot. Llavors també penjo coses meves personals i de moment continuaré així. Que en el teu cas, si està privat, no és una manera, no?, de que altres atletes, per exemple, doncs et coneguin. Exacte, o sigui, per ser així que la gent pogués veure el teu perfil i et pogués conèixer més, doncs hauria de ser públic, però ara per ara prefereixo tenir-lo privat i potser d'aquí un temps ja l'obriré. També al teu poble t'han fet reconeixements en les gales de l'esport, també t'han fet entrevistes a Ràdio Arenys, o sigui que un reconeixement també per part del teu poble. Com ho valores, això? Doncs molt agraïda, perquè doncs és una forma de veure que tot l'esforç i tota la dedicació que hi poses doncs és reconeguda i que realment doncs la gent doncs ho veu i ho admira. I doncs és molt d'agrair, això. Perquè tu actualment on vius? Vius a Arenys? Arenys de Mar, sí, sí. Estàs escoltant Dones per la Història. Hem parlat una miqueta de l'actualitat, Marta, però també volem recórrer els teus inicis. Quan vas començar amb l'atletisme? Vaig començar quan tenia 6 anys, crec. I, bueno, a veure, jo feia natació i feia atletisme. Atletisme ho feia com un extraescolar a l'escola. I, doncs, al final
Vaig veure que m'agradava més l'atletisme. De fet, vaig fer com el cross de... No sé, no recordo si era el cross del poble o el de l'escola. I vaig veure que preferia decantar-me per l'atletisme. I vaig començar a pujar aquí a la penya Panemi a entrenar amb la Montse Puigverd i després amb en Joan Tomàs, que encara continuo entrenant una miqueta amb ell alguns dies. Mm. I doncs bé, doncs allà vaig començar a formar-me com a atleta i també com a persona, perquè han sigut molts anys molt, molt importants els que he passat aquí amb els de la penya. I doncs bueno, vaig començar primer a guanyar algun cross del Maresme, després algun campionat de Catalunya, i l'últim, bueno, i l'últim any que vaig estar entrenant a Montserrat vaig guanyar el meu primer campionat d'Espanya. O sigui que va ser una bona elecció, no? Al final de cantar-te per l'atletisme. Sí, sí, sí. Què és el que t'aporta? Doncs moltes coses. Mm. Jo sempre dic que les persones esportistes tenen... Després, sobretot, jo ho he notat molt amb els estudis, que els esportistes a l'hora d'organitzar-nos i de ser com constants amb les coses es nota molt. I doncs a part d'això, l'atletisme és un esport que t'emporta molt de companyerisme i sobretot moltes amistats i molts valors que doncs són els que destaquen aquest esport principalment, i a mi m'agrada molt. Clar, vas començar, com ens has explicat, amb aquests inicis, també des de les associacions d'Arenys, aquests últims campionats, també on t'has proclamat campiona d'Espanya sub-20, amb 800 metres en pista coberta. Com els vius? Com els prepares? El 2020, crec que va ser, vaig canviar de club, vaig anar al Canovelles i vaig continuar entrenant aquí a Arenys. Crec que va ser l'any següent, o al cap d'un any i mig, que ja vaig començar a entrenar a Canovelles, que allà doncs hi ha un grupet molt maco, amb gent doncs que ens ajudem mútuament als entrenos, i allà vaig passar a entrenar amb l'Alfonso Guillén, que és l'actual entrenador que tinc. I doncs els campionats, doncs, a veure, jo no és que tampoc en sàpiga gaire, però s'entrenen com curses normals. Sí que la preparació doncs va enfocada a un dia en concret, i doncs els entrenos doncs es van compensant amb els descansos i, no sé, arribes en forma o quan has d'arribar en forma. Quants dies entrenes per això? Entreno uns 4 dies, o sigui. 4 dies, Depèn. Després... Sí, no, són 3 fixes a la setmana. I llavors, doncs, si competeixo, doncs, la competició del cap de setmana, com a molt un precompetitiu el dia abans, i si no entreno, doncs sí que tinc entreno el cap de setmana. Perquè habitualment competeixen en 800 metres, però també ara has provat el 1500, no? Explica'ns això. Sí, a veure, la prova que m'agrada més és el 800, però sí que no descarto doncs, en un futur també centrar-me en el 1500, perquè també és una prova que m'agrada molt, les dues són de mig fons. M'he centrat més en el 800, de fet la mínima pel Mundial la volia buscar en el 800 sobretot, però com he dit, el 1500 és una prova que m'agrada molt i està bé anar-la compaginant per no centrar-te només en una prova i doncs tenir més portes obertes, per dir d'alguna forma. Sí, o sigui que ara competiràs en les dues, La teva marca personal, de fet, l'has baixat justament per poder entrar en aquest Mundial. Sí, la mínima, o sigui... La World Athletics posa el que ve a ser unes mínimes per competir al campionat del món. Aquesta mínima era 2.09, la qual ja tenia, però la Federació Espanyola sempre les posa més exigents i la Federació Espanyola la va baixar fins a 2.05. Aleshores, jo tenia una marca de 2.6.82 i havia de fer 2.4 llarg per poder fer aquesta mínima, per poder optar al Mundial. L'any passat no vaig aconseguir fer marca personal, de fet em vaig quedar amb la mateixa marca que tenia, però aquest any sí que he baixat 2 segons i poc, i doncs estic molt contenta, perquè a part d'haver fet aquesta mínima, doncs un atleta sempre es vol superar, i aquest any ho he fet. Has aconseguit aquest objectiu, no?, que era baixar aquesta marca. Ara estàs pendent a veure si la Federació Espanyola et convoca per viatjar en aquest Mundial, que serà a finals d'agost. Sí, de fet, o sigui, tenir la mínima no et garanteix anar-hi. Sí que si la tens, tens opcions de ser seleccionat. De fet, en el meu cas, de moment, la mínima només la tinc jo. Cap noia més l'ha fet, de moment. Per tant, tinc més opcions d'anar-hi, però sí que hi ha proves que, per exemple, hi ha 4 persones que han fet la mínima.
Aleshores, tenir la mínima no és cap mena de garantia d'anar-hi, perquè pot ser seleccionat o no. I aquesta selecció doncs, surt aproximadament 2 setmanes abans, perquè ja apurem bastant. O sigui que tocarà esperar, però esperem que sí, que m'agafin. Que sigui així, no? Què suposaria també doncs, representar a la Federació Espanyola en aquest Mundial per tu? Home, doncs a veure, era el principal objectiu que tenia. De fet, em fa molta il·lusió que m'agafin per anar a aquest Mundial. I doncs, no sé, suposaria una satisfacció de veure que tot l'esforç que hi poses doncs, té la seva recompensa. Em faria molta il·lusió. Les dones aposten per l'atletisme actualment? Com el veus, el món de l'atletisme, en la mirada de les dones? Doncs bé, la veritat. O sigui, l'atletisme no és un d'aquells esports que es digui que hi ha moltíssima diferència entre homes i dones. De fet, es veu i es... o sigui, per la tele, per exemple, quan tu mires l'atletisme, doncs es fa per igual homes i dones. Llavors no és un esport on aquesta diferència es vegi molt, molt, molt accentuada. Sí que a vegades doncs, bueno, hi ha comentaris i coses que et fa veure que encara existeix aquest problema, però no és un esport on estigui molt, molt representat, jo crec. A part d'estar centrada ara a veure si tens aquesta trucada per anar al Mundial, quins són els objectius també que tens per aquest any? Ara el primer campionat d'Espanya que se'm presenta per davant és el campionat d'Espanya absolut, on l'objectiu és intentar fer un bon paper i poder estar allà per lluitar, sobretot lluitar per entrar a la final, perquè no és fàcil. El 800 femení espanyol hi ha molt bon nivell actualment. I doncs després en el campionat d'Espanya sub-20, doncs intentar fer un bon paper i intentar guanyar per tenir més opcions per ser seleccionada per aquest Mundial. De dona a dona. La dona que inspira a la dona. Doncs Marta, entrem en l'últim bloc. Hem parlat també del món de l'atletisme vist des de la visió de les dones. Hi ha alguna que a tu t'ha inspirat, que és un reflex o un mirall per tu? Sí. A veure, jo d'atletes referents tinc un home i una dona. I pel que fa a la dona és l'Esther Guerrero. És una atleta d'aquí de Banyoles que ha participat en les Olimpiades. De fet, fa crec que un parell o tres de dies va quedar quarta a Europa absoluta, a l'europeu que s'està disputant a la Rua. I doncs és un referent per mi perquè és una persona que has vist que ha fet la seva progressió, no va destacar de molt petita, sinó que va ser pacient i va acabar destacant de més gran i que ara doncs està aconseguint grans coses. A més, trobo que un atleta que sigui referent ha de ser bastant proper al públic, ha de tenir humilitat per sobre de tot, i trobo que és un atleta que ho té i és molt estimada pel públic i, per tant, doncs, és una gran referent per mi. L'has pogut conèixer? Sí, sí, de fet he competit amb ella. Sí? Ostres! Sí, sí, quan vaig fer la mínima pel Mundial va córrer ella la mateixa cursa també. Molt bé, molt bé. Molt bé, doncs Marta Mitjans, moltes gràcies avui per formar part també d'aquest podcast de Dones per la Història. Molta sort per tots aquests objectius que et queden i felicitat per el que has aconseguit. Moltes gràcies. Dones per la Història, un podcast de la Xarxa.